Estàs dormint, va. Com pot dormir tant aquest xaval? Perquè energies no gasta. El gos allà, rotllo amb el cable. Achi! Està malalt, saps? Està malalt. Mira'l, mira'l. Quina corona de malalt. A veure, el que no fa és com vosaltres, que us agafa una miqueta tos i... Puc quedar a casa. Malalt no estàs per res. Tu, calla, no volies dormir. Ja, però no sabia jo. No, això s'ha despertat. Serà el xaval, estem a Lleida. Perquè és menys traumàtic. Les tres Maria, sí senyor. Això. La verda, la caca i la botella. L'Oriol, l'Albert i la Manel. I per ordre d'edat, saps? El jove, el normal i el d'allà a la tercera edat, saps? Després em fan una perrucada de rasta. Sí, però és la clau. Estic infectat. A mi no em motiva això d'anar amb furgo. És la clau. Estic infectat. Tu maricón. Estic molt infectat. Mi brother, com em motiva aquests seients de la furgo per dormir? A mi me la sua. Deixa les pastilles. Pobre Manel. I ja comença a desvariar. Abuelo, duérmase. Aquests nens, tio, de la progèria, que té 12 anys i sembla que tingui 45. Pobre xaval. Que tu ja els tens, els 45. En queden uns quants. Molts, en queden molts. A la flor de la vida. És que sempre diem el mateix, a més, que és un abuelo, que és un garrulo, i sempre estem allà mateix. Hem de variar una mica. El garrulo eres tu, Albert. Sí, no confonguis personatges.